començar. Buenas. Ens estem mirant perquè hem suat la gota gorda i portem el cabell tot apegat, suat... Bueno, I la samarreta... La samarreta, camina tot sola, tires a la paret i s'enganxa, o sigui... Devem fer molt mala olor. Però bueno, la senyora de la recepció no ha estat res, superamable i molt simpàtica amb nosaltres. On estem, Carlos? Estem a Mundaka. Mundaka. En K. Amb K. Molt a prop de Guernica i de Bermeo. Un poble de 1.800 habitants, petitet. Com Xerta. Bueno, Hem quedat que una mica més grandet que Xerta. I no és tan maco, segur que no. No. Vinga, va. Bueno, està dins d'una reserva de la biosfera, com Xerta, o sigui, s'assembla. Estem fent tot un recorregut pel... Per una reserva de la biosfera, com se diu? Una reserva. És que els noms aquí són estranyots. Ens ho ha donat, aquest? Ens comencen a parlar en basco i saben que no entenem basco i continuen parlant en Però basco. nosaltres diem vayas, carricasco, agur, i llavors ja està. I ja està. Dius aquestes tres paraules, són les paraules màgiques. Molt bé, perquè fins a Vamos, estem enrotllant molt. Sempre passa el mateix, fem vídeo de 7 minuts. A Bilbao i a Quetxo no parlaven en bas. A Bermeo, en canvi, sí. Tothom parlava en bas. Ara veurem avui aquí. Aquesta, Urdaibai. Urdaibai és la reserva natural que estem visitant. Em comença per un costat i demà pujarem per l'altre. Hem fet Bilbao, Getxo, cases senyorials, passeig, el pont volant... Preciós, Getxo. Una meravella. Hem anat després a Sant Juan de Gaztelugatxe, molt xulo, un paisatge brutal, una matada, però xulíssim. Molt, però valia molt la pena. Bermeo, un poble pescador, en cases de colors, hem fet xurros, xurroac, pinxoac, no encara aquí. No, pinxoac, no, xurroac. I ara aquí, a Mundaka, mireu. Habitació, ens hem un lloc molt senzill, és un hotel d'una estrella, o sigui, senzilla. Però és molt recomanable, mireu. Sí. Dos llits senzills, però que és bastant gran. És bastant gran. I aquí està la finestra, que si obrim la finestra és que és molt guapet, eh? És guapet. Dona un pati com interior, mira. Mira quina tranquil·litat, és que no se sent res. El mar el tenim allà al fons, no gaire lluny, no sé si es veu. No es veu. Però vaja, està molt a prop del mar. Però, mira, una tranquil·litat. Molt bé, molt agradable l'habitació. Molt agradable. No, i és grandeta, que aquí hi ha un escritori, una mini tele, aquesta sí que és mini tele, no és com l'altra. És mida Anna. Mida Anna, vale? Un escritoriet, molt bé. I llavors aquí al lavabo, no està mal, eh? No, al lavabo està bastant bé. La dutxa és tot aquest rectangle i té doble carxofa d'aquella, o sigui, la més ampla i la més petita. Això sembla com una cosa molt d'aquí. Aquí està el lavabo. Ens han dit que hi ha un esmorzar, jo crec que l'acabarem fent, perquè són molt golafres i perquè la senyora ens l'ha venut molt bé, ecològic, amb els nostres productes, amb pa amb tomàquet, molt variat i molt abundant. Perquè eso nos gusta a nosotros aquí en el País Vasco, nosaltres. I bueno, decidirem demà si fem aquell esmorzar. Jo em penso que sí, que pot ser una opció, perquè no hem fet mai un ecològic. I serà tot ecològic. Veieu, doncs habitació és grandeta, no està mal, i molt tranquil·lets. Així que ara anem a veure Mundaka, que mos ha dit que en 4 patejades ja hem recorregut el poble de punta a punta, i després buscarem un lloc per a menjar i tranquil·lets aquí, tranquil·lets, no cal res més. Adéu.